La por dels zeros als tànatos. Les últimes dades d'ocupació situen en més de 500.000 els catalans que no tenen oficialment feina, és a dir, que estan en la categoria d'aturats. Això no ha de fer oblidar que hi ha encara més de 150.000 catalans que estan en categoria d'ERO, amb la incertesa del que faran quan tot torni, si torna, a la normalitat. Fa feredat pensar que el total d'aturats a Catalunya en el pitjor dels casos podria pujar a 1.000.000. Les notícies més recents no són gens optimistes. Per exemple, la cadena sueca HM, que per cert està patint un boicot ideològic a la Xina, ha anunciat que prepara un nou expedient de regulació d'ocupació, és a dir, un ERO, per més de 1.000 treballadors i que pensa tancar, de moment, 30 botigues de les que té escampades arreu de l'estat espanyol. Però no només les cadenes de roba o la restauració, entre altres sectors, són els que més pateixen els efectes de la crisi originada pel coronavirus, perquè el xarampió ja ha arribat novament, com va passar el 2008 amb el crac financer immobiliari, a les entitats financeres. Mentre CaixaBank està fent aquests dies la fusió material de la matriu mare amb Bankia, amb la substitució de logos, rètols i altres identificatius de Bankia a tot arreu on té agències, la direcció acaba d'anunciar als sindicats que pensa iniciar les negociacions per fer també un expedient de regulació d'ocupació, un ERO, que pot afectar més de 8.000 empleats. CaixaBank, que s'ha convertit en la primera entitat bancària espanyola després de la fusió amb Bankia, adverteix que aquest ERO anunciat no serà selectiu, que afectarà tots els centres de treball de l'entitat i que comportarà una modificació substancial de les condicions de feina dels treballadors. L'avís de CaixaBank és el tret de sortida, com altres vegades ha passat, del que faran darrere seu altres entitats bancàries. Els canvis que ja s'han produït en el sector en els últims temps, com el tancament d'oficines, la reconversió en stores i l'ampliació d'horaris de matí i tarda, a més de fomentar la gestió telemàtica amb els clients, s'hi afegeix ara una nova incògnita, la que qualifiquen de modificacions substancials en les condicions de feina. Que tothom entengui el que vulgui. Però qui ho havia de dir que la mitologia grega tindria tant de pes en les relacions laborals del segle XXI. Curiosament, allò que crea inestabilitat i desunió, els eros laborals, s'anomenen igual que el fill d'Afrodita, que representa precisament tot el contrari, la vida, la unió i la culminació de l'amor. Potser començaria a ser hora que els expedients de regulació d'ocupació, els eros, s'anomenessin més aviat tànatos, aquell altre mite grec del jove amb bales i espasa que domina el destí dels humans i que Sigmund Freud va representar com el màxim oponent de l'eros. I és que, arran del coronavirus, tots els eros laborals venen provocats, dissortadament, per culpa del tànatos, que ha deixat al seu pas un panorama desèrtic i desolador que acabarà donant més feina de la que es pensava als hereus professionals de les teories psicològiques del mateix Sigmund Freud. Ja que si nunca bailas, casi nunca bailas, y tanto trabajar para ti, tú a mí que me das. Ya que si nunca bailas, casi nunca bailas, casi nunca bailas.